anem? Jo som Jaume I d'Aragó. Ara anem. Els meus amics me diuen el conqueridor. Serà perquè tenen concantivitis. Com l'amo! Tot és meu, tot! Aquest edifici, aquí a paperera, també. Uep, aquí és xurri! Vine cap aquí! Jo vaig tenir una infància molt difícil. Ho vaig passar molt d'any tancat des castell d'en Montsó. De fet, no té res a veure amb en Joan Montse. Jo vaig viure de ple els anys de la movida templària. Va ser un moviment molt transgressor. Es reuníem en locals, els amos anaven amb malles i jugàvem amb les espases. Un dia me vaig creuar i vaig decidir anar a veure món. Com que no existia això de l'Espanyer, només me quedava una opció. La conquesta! La conquesta! Bé, si voleu saber qualque cosa més, compreu el meu llibre. El meu best-seller, el llibre dels fets. Estirem firmant el llibre per topit. Vos espera.